I tornem a Alacant. Allà està la nostra companya Ainhoa per a parlar del futur del xicotet comerç i a veure aquests comerços d'Alacant que tinguen una llarga vida. Endavant, Ainhoa, conta'ns. Efectivament, Ximo, llarga vida al xicotet comerç. Com ja us avançava, nosaltres ens n'hem vingut fins a un xicotet comerç d'ací d'Alacant, una botiga, la botiga de Marien, que la tenim per ací, que està a més amb una clienta. Sí, hola, buenas tardes. Conta'ns, què feu? Pues diciéndole cómo le queda a la clienta la blusa y ahora le voy a dar otra para que se la pruebe y nos enseñe a ver qué tal le queda. I mentre se la prova, jo aprofite per a preguntar-li a Marien. Marien, des de quan està oberta la teua botiga? Pues esta tienda está abierta, pues llevará unos 16 años. Yo llevo 2 años, en enero haré 2 años y nada, muy bien, muy contenta. Però ens comentaves abans que abans tenies una empleada de la que has tingut que prescindir. Sí, tenía una empleada durante 6 meses, pero claro, tuve que dejarla porque no se puede, con tanto pago es imposible. Perquè amb quines dificultats es trobeu el xicotet comerç? Pues se encuentra con las dificultades de que no viene tanta gente por culpa de los centros comerciales, entonces es imposible sacar 2 sueldos. Efectivament, i els lloguers també són cars, així, sobretot així al centre d'Alacant, els lloguers són cars. Sí, también son caros, sí. I quines són els avantatges del xicotet comerç, de tindre una botiga així al barri? Hombre, pues las ventajas son de que aquí tienes el trato muy personal. Yo ahora mismo con esta clienta viene, se prueba la ropa, le digo cómo le queda, le digo mi opinión, si le sienta bien sí, y si no le sienta bien, tiene también, cuando llevas varias compras les hago un regalito, en fin, y tenemos bastante confianza, es una cosa más familiar, más de tú a tú. Anem a preguntar-li a ella. Què és el que tu veus bé del xicotet comerç? Per què n'hi ha que apoyar-lo? Per què n'hi ha que recolzar-lo? A ver, lo tenemos que apoyar primero porque, bueno, yo vengo aquí porque la ropa que tiene es muy bonita, la señora me atiende muy bien, me encanta venir aquí por los precios y te atienden rápido. I damunt tot és proper de casa, no? Claro, claro, muy cerca de mi casa. No tengo que coger ni bus ni nada. Pues Ximo, Gemma, ja ho sabeu, jo apoye al xicotet comerç, vull que vosaltres també el recolzeu des del plató, des de Som de Casa volem recolzar aquest xicotet comerç per a que dure molts anys, dure molt de temps, i jo em quedé per així per la botiga de Marien perquè segur que alguna coseta m'emporte, eh? Que és algun modelet que hi ha coses molt xules, pel que estic veient. Gràcies, Ainhoa, és de veres hem de donar suport a aquest xicotet comerç, és molt important, forma part del teixit comercial, i si m'apures també social i cultural inclús dels nostres pobles i ciutats. Gràcies, Ainhoa, una besadeta.